¿Ves al Cornellá con opciones del título de Liga? No lo sé. Ojalá fuera de Liga y pudiera ganar. De todas maneras, Cornellá no sabe jugar playoff, tiene un buen equipo y seguro que está en la Liga. No sé si sabe, pero va a luchar por estar en los primeros. Bueno, crec que hem sigut justos pensant en el partit. Crec que hem sigut millors que l'Escó. Jugàvem davant d'un equip que és molt i molt bo, amb jugadors de superior categoria, amb molta qualitat individual, i crec que bé, el Cornellà ha sigut millor durant tot el partit. Ells l'única que han tingut ens han marcat gol, però nosaltres hem sigut continuant amb la nostra manera de jugar, hem creat ocasions, i jo crec que ja mitja part tenim terminat a favor del marcador. És que jugàvem avui contra un gran equip i això costa bé. La segona part hem continuat al mateix ritme, hem tornat a ser superiors, hem aprofitat les ocasions que hem tingut i bé, 3 punts més, 15-18, bé, un inici molt bo. L'Escó acaba de dir que en l'acció del segon gol hi havia falta clara, una acció que ha marcat ahir el partit i per això la victòria del Cornellà. Tu creus que hi havia falta? No, jo crec que no és falta. Bueno, podrà veure per la tele, crec que falla Xine. Se li escapa la pilota, Òscar està viu i és gol. No és falta. Està a la tele, el que està a la tele podrà veure perfectament. Jo no em basaria només en la jugada del segon gol. El còmput global dels 90 minuts crec que el que ha anat a buscar la victòria ha sigut el Cornellà i crec que no som els punts. Este es el camino porque creo que desde que hemos empezado la liga el único partido que no hemos estado bien fue el del San Daniel aquí, que no entramos con la actitud y con la intensidad que el partido
y nos llevamos un susto.